Gaudí i trencadís. Us presentem un recorregut guiat per l'exposició Gaudí i el trencadís. El mosaic de trencadís és una de les imatges més representatives del modernisme a Catalunya i de l'arquitectura d'Antoni Gaudí i Cornet. A Catalunya i a València, des de l'edat mitjana, els murs es recobrien amb rajoles de colors, un recurs de gran bellesa i funcionalitat higiènica. Als anys del modernisme, l'arquitectura representa la síntesi de totes les arts. La decoració crea una rica combinació de formes, volums, textures i també de colors. Gaudí va experimentar en tot tipus de materials, en especial la ceràmica. Va substituir el tall regular de la tessel·la del mosaic tradicional per fragments trencats col·locats a l'atzar. La trenca de la rajola va donar el nom a la tècnica del trencadís. Un concepte actual per definir aquella tècnica que no té traducció en cap altre idioma. Gaudí va col·laborar amb diferents artesans, industrials i manobres, com el taller del museicista Lluís Bru i Salelles o la fàbrica de ceràmica Pujol i Bausis d'Esplugues de Llobregat, entre molts altres. Destaca l'arquitecte Josep Maria Jujol, amb qui va compartir la creativitat i l'ús de materials reciclats en les seves obres. L'art de fragmentar per crear un tot indivisible. Quan una cosa està en camí de la perfecció, cal esprémer fins al final. Antoni Gaudí. L'herència dels mosaics antics. El terme mosaic significa composició elaborada peça a peça. El mosaic modernista recull aquesta tècnica d'herència clàssica i àrab, la recupera i la reinventa per aplicar-la a la nova arquitectura. Des de mitjans del segle XIX, els arquitectes es van sentir atrets per la bellesa dels murs dels edificis antics hispanoàrabs, com els de l'Alhambra de Granada. Aquest tipus d'enrajolat a les parets es diu alicatats. S'elaboraven en petites peces de ceràmica regular. Gaudí, per al seu trencadís, s'inspirà en aquest tipus de revestiments que trenquen la geometria regular del mosaic clàssic. Tipologies dels mosaics en el modernisme. Gaudí va utilitzar totes les tipologies de mosaic del seu moment, com anirem descobrint en aquest recorregut. Els mosaics poden ser realitzats amb materials naturals, com la pedra o el marbre, o materials cuits, com són la ceràmica i el vidre. Podem parlar de 5 tipus de mosaics bàsics utilitzats durant el modernisme: el mosaic romà, el mosaic venecià, el mosaic petri, el mosaic ceràmic i el trencadís. El mosaic romà es realitza en marbre. S'utilitzava sobretot pels paviments, com podem veure en aquest detall del terra de la Casa Vicenç. Podem veure una flor formada per 8 pètals en marbre vermell de Llevant, sobre un fons circular de marbre blanc, dins un quadrat de marbre negre. El mosaic venecià s'aplica principalment en paraments verticals, a les parets. El material és la pasta de vidre colorida de Venècia. A Catalunya s'utilitzà per crear elements rellevants. Era el material més car i va ser substituït per la ceràmica i el vidre comú. Podem veure un detall del plafó de l'entrada de la Torre de Bellesguard. És un plafó de petites dimensions i gran qualitat tècnica. Podem llegir sobre un fons daurat Bell Esguard, amb lletres vermelles, envoltades de motius vegetals blaus. El mosaic pedri s'aplica en paviment i en paraments verticals. Es realitza en pedra comú, habitualment extreta del propi entorn. Els còdols de riu desgastats s'ubicaven a paviments i a les parets s'utilitzaven pedres sense polir. En el paviment de baixada a les cavallerisses del Palau Güell podem trepitjar un exemple d'aquest tipus de mosaic. La ceràmica va ser el material més utilitzat per fer mosaics durant el modernisme. El mosaic ceràmic s'utilitzava als paraments verticals. Les rajoles monocromes es tallaven per obtenir les tessel·les petites. De vegades es compraven males cuites que eren més econòmiques i així s'estalviaven costos. Tenim un exemple de la balconada posterior de la Casa Batlló, una flor de 9 pètals blancs sobre un fons de trencadís de diferents colors. I per fi, el trencadís. El trobem en paraments verticals, rajoles amb o sense dibuix pintat i en relleu. No necessitava de mà especialitzada i, a més, era ràpid de produir. Com anirem descobrint, el trencadís no es realitzava només amb ceràmica.
podem veure un detall del trencadís ondulant del Parc Güell. És famosa la frase de Gaudí parlant del trencadís que diu: «Agrapats s'han de tirar o no acabarem mai». Cal tenir en compte que el mosaic tradicional era lent i necessitava museicistes especialitzats. També es denominen mosaics altres tècniques industrials com els paviments hidràulics, les rajoletes de gres de formes geomètriques o els panots de les voreres del carrer. Com els mosaics, es componen de diverses peces, tot recobrint superfícies. Gaudí també utilitzà els productes industrials amb gran habilitat. Destacarem dues peces emblemàtiques. El panot o rajola rasurada que es col·locava al paviment exterior, elaborades amb dues capes de ciment, de gran duresa, s'han aplicat principalment a les voreres de les ciutats. El model exposat és una icona de Barcelona. Es tracta d'una flor incisa formada per un cercle central i 4 semicercles al voltant imitant pètals. Va ser realitzada per l'empresa Escofet, una de les més importants productores de mosaics hidràulics durant el modernisme. Destaquem per la seva innovació un mosaic hidràulic monocrom i en relleu dissenyat pel propi Gaudí per a la Casa Batlló. No es va arribar a col·locar i el trobem amb posterioritat a la Pedrera. Gaudí creà aquest paviment per l'interior amb un dibuix que necessitava de 7 peces per formar tot el dibuix. Són 3 motius marins, el cargol, l'estrella i la medusa, que sobresurten en relleu sobre el fons verd clar de les peces. Posteriorment, aquest model va ser transformat en panot per ser col·locat a l'exterior i va ser un homenatge de la ciutat de Barcelona a Gaudí.